Amics i amigues d'Això Com És, mentre algunes persones dediquen el seu valuós temps a dir que la Terra és plana, hi ha científics valencians que han de fer un crowdfunding, dit d'una altra forma, una replega, per a llançar el primer satèl·lit valencià a l'espai. Exacte. És el treball d'un grup d'estudiants de la UPV que formen el grup Plutó i un dels científics que en forma part és Guillermo Jarque, que ens acompanya avui. Molt bona vesprada. Gràcies per la invitació. Guillermo, ja hi ha data de llançament? L'any que ve o l'altre? L'any que ve o l'altre. Guillermo, ara ens expliques Això Com És. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això Com És, un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Guillermo, aleshores, el llançament serà d'ací a un any o dos o no se sap. De quins factors depèn això? Depèn del satèl·lit i depèn de trobar un lloc dins d'un coet. Perquè este satèl·lit primer l'heu d'acabar, això seria el prototip, no? Exacte, això seria un prototip a escala real, 1 a 1, i, clar, per dins està buit. Heu d'acabar el satèl·lit i heu de trobar una missió amb la qual este satèl·lit se'n vaja i siga aquesta missió qui llança el satèl·lit, no? El fica en òrbita. Hi ha dos tipus de missions on pot acabar un satèl·lit com este. Tindríem, per una banda, el que es coneix com a piggyback. Piggyback és anar als muscles, és a dir, tindríem un satèl·lit principal volant dins un coet i altres satèl·lits més xocotets que anirien als muscles. I també existeix el règim de rideshare, en el qual hi ha molts satèl·lits xicotets que formen part d'una mateixa missió. Guillermo, aleshores, este satèl·lit què ens permetrà? Una vegada estiga ja llançat en òrbita, quina informació ens donarà? Este satèl·lit bàsicament va ser un demostrador tecnològic. Va dur una intel·ligència artificial amb una aplicació de chatbot, de forma que en terra, amb un telèfon mòbil i un xocotet kit amb una antena, es pugui establir una conversació amb el satèl·lit mentre passa per damunt de València. D'esta forma, es podria preguntar-li des de «Hola, què tal, com estàs?», fins a demanar-li dades de telemetria, com per exemple l'estat de càrrega de les bateries, lectures de tensions i corrents dins del satèl·lit, de forma que es pot apropar molt més com és l'operació d'un satèl·lit als més menuts i alhora també estem resolvent un repte de l'implementació de sistemes en intel·ligència artificial embarcats en l'espai. Totes les persones podrem interactuar amb aquest satèl·lit. Sí. És a dir, quan passe per on estem nosaltres... A veure, el satèl·lit és Això. És com Sí, este. sí. Això és el prototip. Aixina de gran. El prototip passarà per on estem i en aquest moment nosaltres podem interactuar amb el satèl·lit. Així és. I li podem demanar, li podem fer preguntes en valencià, perquè entén el valencià el satèl·lit. Exacte, el satèl·lit parlarà en castellà, en valencià i en anglès. És trilingüe, Trilingüe. Més que nosaltres. més que nosaltres, que, a veure, nosaltres Però jo trilingüe... Trilingües no som. No. tenim el valencià, Bilingües, el sí, castellà però i trilingüe alguna altra llengua Sí. residual per Exacte. eixir del pas. Per eixir del pas. I aleshores jo li puc preguntar la temperatura que fa on visc jo, quines preguntes sí, quines preguntes no. Podries preguntar-li, per exemple, dades internes del satèl·lit, per exemple, la temperatura d'algun mòdul en concret, però no va estar connectat a internet i la base de dades seua interna no es va actualitzar una vegada estiga en òrbita. O sigui, que estarà donant informació de què està passant Als satèl·lits. als satèl·lits. Sí. I també es podrà fer moltes altres preguntes de temàtiques que el satèl·lit ja conega de bestreta. És que... Però que ja s'ha llançat en aquesta informació. Exacte, sí. Si falla el satèl·lit, es pot reparar? No. No es pot reparar. O sigui, a nivell software sí que es poden fer parches, però a nivell hardware estem fotuts. I a més, realment, una vegada el satèl·lit s'injecta en l'òrbita que toca, no va fer ninguna maniobra per a poder canviar d'òrbita. Simplement, com hi ha un poquet de resistència atmosfèrica, va començar a decaure a poc fins que es cremarà en l'atmosfera.
I s'autodestrueix. Sí, després ahir que era dimecres de cendra, pues el satèl·lit li va passar el mateix. O sigui, aquest no genera... No es quedarà orbitant... No. O sigui, òbviament, si hi ha alguna col·lisió amb amb mesura espacial, sí que hi haurà un determinat risc, però això ja es pot simular abans. M'agrada molt perquè has dit s'injecta el satèl·lit en l'òrbita i jo diria es llança, com el que llança la bola de petanca. Escolta, que estava comentant jo que heu de fer... Vos ha tocat fer, heu hagut de fer un crowdfunding, ho he dit? Crowdfunding. Sí. Que és una replega. És la replega. Sí. És la replega o, si ho diguem amb més solemnitat, un micromecenatge. Perquè fa falta pasta, fa falta diners per a fer això. La realitat és que el projecte de Plutón pertany a Generación Espontània, que és un programa de la Universitat Politècnica de València. I aquest programa, exacte, explica, aquest programa de generació espontània, quin és l'objectiu, què pretén? D'alguna forma dona joc, dona cabuda a tots els projectes d'estudiants de la universitat. I anem a dir que tenim un pressupost molt limitat per al que són aquest tipus de projectes. És a dir, el fet de poder tindre un satèl·lit d'aquest tamany ja permet reduir el pressupost total en un parell d'ordres de magnitud en comparació al que seria un satèl·lit tradicional. Però encara així segueix fent falta diners i amb les aportacions públiques que rebem de la universitat no tenim suficient. Aleshores, si alguna empresa vol col·laborar amb vosaltres, què ha de fer? Alguna empresa, algun particular, alguna persona que diga, mira, tinc, no sé, 1.000 euros gastadors. O més. O més. Hi ha gent que té molta pasta, Hi ha gent que té molts diners i no sap on ficar els diners. Com podria col·laborar en aquest projecte? Es podria posar en contacte amb nosaltres amb el correu de pluton@upb.es o les nostres xarxes socials i realment tenim diversos tipus d'ajuda. Una cosa és a través del crowdfunding, del micromecenatge, que així ja està tot en la web, i per a empreses que vulguin patrocinar el projecte també existeix una sèrie d'alternatives que permeten augmentar la seva visibilitat dins de la universitat. Molt bé. I segur que desgrava. Sí, aquestes coses desgraven. Fins a 250 euros de donació desgrava el 80%. Ah, molt bé. Està molt bé, clar. I conta'ns, com arriba un xiquet com tu, xic, ja? Jo te vull recordar que és enginyer, Dius un xiquet, és Ja, que però clar, és molt nosaltres doblem És molt l'edat. jove. No, és que jo vull que ens conte com ha arribat a liderar un grup d'investigació aixina o d'aplicació de tecnologia aixina. Un dia t'alces i te s'ocorreix això? No. No, el tema és que, jo quan anava al col·le, al CEIP Rafael Comenja d'Alberic, jo en primària jugava amb els meus amics a que els arbres que hi havia al pati eren naus espacials. I això va ser fa ja vora 20 anys i bé, amb el temps jo vaig ser l'únic d'aquells amics que va arribar a fer enginyeria espacial i quan estava acabant tercer de carrera vaig dir, per què no? Anem a retornar a això. I d'ahí naix el grup Plutón. I per què Plutón? Per què Plutón? En aquell moment, quan estava passant tot allò, Plutón havia sigut descatalogat com a planeta del sistema solar i havia passat a ser anomenat planeta enano. I d'alguna forma nosaltres sentíem simpatia per allò i en aquella època decidíem posar-nos el nom del Club Plutón. I ara es va quedar en Plutón. Perquè clar, Susa, jo no sé tu, però jo recorde el dia que van dir Plutó ja no és un planeta i jo me vaig indignar. Sí, però per mi va ser després d'ahir, diu que fa 20 anys. Per a nosaltres després d'ahir. A mi em passa un poc com quan diuen esta paraula ja no porta accent. Com que no porta, jo m'indigne. Clar, perquè quan nosaltres estudiàvem, Plutón era un planeta, tu l'estudiaves com un planeta del... Jo, de fet, en algun llibre ho recorde haver vist. Clar. Sí, sí. Recordes així com en el Pleistoceno, no? De que en el sistema solar hi formava havia part del sistema solar. planetes. Claro. Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú, Plutón. Clar. Sí, Que era el més xicotet. exacte. O sigui, ahí l'han llevat de la llista per xicotet. No. Per què? Perquè vale. m'interessa saber per què es va descatalogar com a planeta. Diguem que hi havia una sèrie de cossos amb òrbites semblants a les de Plutón que no complien les característiques per arribar a ser un planeta, a tindre una definició formalment correcta del que suposa un planeta.
que eren més, d'alguna forma, sistemes conjunts entre ells. Així que, bueno, per determinats motius, se pot fer un podcast només dels motius per quals se va Sí, descatalogar és una Plutón. cosa curiosíssima. Hauràs Una de tornar, qüestió, ja t'avise que hauràs de una tornar. qüestió de calibre, d'òrbita, de... no se sap... Sí, Sí, o sigui, hi ha ahí diversos temes, però bueno, al final havia de caure i nosaltres en aquell moment sentíem molta simpatia per allò. I has continuat reivindicant la figura de Plutón. Claro, per mi, dins del meu cor, Plutón és un planeta de ple dret. I això està relacionat amb el nom del satèl·lit que esteu acabant de fer, que es diu Stygia. Així és. A veure, explica-m'ho. Plutón, planeta, té 5 satèl·lits naturals, dels quals el més xocotet s'anomena Stygia. O sigui, que anem sempre... M'encanta esta tot- passió per lo xicotet. D'alguna forma és un paral·lelisme perquè existeix Plutón, planeta, Plutón, projecte. Stygia, satèl·lit natural, Stygia, satèl·lit artificial. Està tot Està pensadet, tot pensat, que el pensaves tu, que no? Que era tot casualitat. No, així no s'improvisa. Este és el prototip que el teniu firmat. Explica'ns Explica qui l'ha firmat. qui ha firmat este prototip. Això ho va firmar Sara García Alonso, va vindre a la UPV el curs passat i bueno, de fet... Explica qui és. És una astronauta Sara espanyola. García Alonso és una astronauta espanyola que està actualment en la reserva i que va ser seleccionada en l'última selecció d'astronautes que va traure l'Agència Espacial Europea, pues ahí va eixir Sara García Alonso. I què vos va contar? Què te va impressionar del temps que vau compartir amb ell? És una persona molt propera i molt natural. I trobo que ha estat, òbviament, ha tingut moltíssima exposició pública, però crec que és una persona que encara amb tota la interacció que puga tindre de centenars de persones en un matí es manté amb naturalitat. I trobo que això és molt important i que encara que tinga que firmar 50 autògrafs més, parlar en 50 xiquets més, ho fa de bon gust. Tu t'embarcaries en una missió com a astronauta? Jo sí, Ah, sí? Sí? avant. Com si fos l'última cosa que fera. O sigui, Segur? I no tens por que això isca malament? Jo recordo una missió que va explotar i, clar, nosaltres tenim una edat. El Tu més que Challenger, jo més que tu. Exacte. Era un Challenger, crec, no me'n recorde. Sí, Però sí. que va ser dramàtic, Sí. allò. tu te creus que jo quan vaig començar Plutón vaig pensar on estava anant? No ho sabia. Jo era un ignorant complet. Mm. És a dir, que tu entraries en una missió espacial. Sí. Vull dir, no puc per determinades característiques físiques, però si Que me donaran són massa l'oportunitat... exigents, aquestes característiques físiques, no? Diguem que físicament no sóc perfecte. Això ja pràcticament t'he O descartat sigui que com a els astronautes físicament són perfectes? Sí. Lo més estan molt prop de la perfecció física. No tenen diotries, no tenen... Han d'estar fins, perquè si passa qualsevol cosa en l'espai, Que gràcia, han d'estar fins. ahí estàs malament. Estar fins, què vols dir? Estar de puta mare. Però no, has dit fins no és primets, No, és no. forts. Forts. Sí, físicament sans, en fi. Musculatura potent, l'anàlisi de sang t'ha d'eixir de matrícula d'honor, no? Sí. Tot Has de ser això. una persona físicament amb unes qualitats excel·lents. El I cor no ha de tindre mentalment- cap tecla, o sigui, ha d'eixir tot perfecte. I mentalment també. Mentalment. Sobretot clar, és que mentalment. mentalment. Perquè si físicament estàs molt bé, però el cap te falla, què fem ahir? Quan estàs a milers i milers de quilòmetres d'ací? No, ahir al Sira no pots anar. Ahir no pots dir, vull tornar a casa. Vull tornar a casa! La gent que anava de campament I cridava. cridava als pares, vingueu a per mi que vull tornar a casa. El temps que dediqueu a construir això, en quin moment tu crides als teus companys i dius, mireu, això, he aconseguit què? O no hi ha aquesta bambolla, aquesta efervescència. És tot més calmat. A veure, n'hi ha de tot. N'hi ha dies que són molt tranquils i n'hi ha dies que pareix que se te cau el món als peus. N'hi ha dies que tens que estar... Tots els dies tens que estar preparat per a que te vinga el que siga. En el sentit de que pot ser els ciments sobre el qual estàs, pot ser no siguen tan ferms com creus que són. I pot ser te vinga algú des de fora i a fer la mà.
Nosaltres realment no som una empresa, som un equip d'estudiants. Tot el treball que es fa en Pluton és voluntari. És a dir, és gent com jove que en el seu temps lliure el dedica a fer aquestes coses. Sí. Quines disciplines col·laboreu en este projecte? Sou tots enginyers aeroespacials? No, de fet, un grapat d'enginyers aeroespacials ells soles no poden fer un satèl·lit. Clar. Ni encara que ho intentaren. I necessiteu de qui? Pues, sobretot, d'enginyers d'electrònica, de telecomunicacions i d'informàtica. Eixes, sobretot, són les 3 altres carreres que més necessàries són per a poder fer un satèl·lit. Després també tenim estudiants d'enginyeria mecànica, d'enginyeria de l'energia, d'enginyeria del disseny... I quin perfil construïssin? Perquè està el disseny, que esteu tots els enginyers. Però la construcció, l'agarrar el material que no sé quin és i construir físicament, això qui ho fa? En realitat, no el prototip, la realitat. El disseny és nostre, basat en l'estàndard CubeSat, i després són plànols que s'envien a una empresa que puga mecanitzar. I no té més. Realment, els temes físics que no tenen electrònica són relativament simples, dins de lo que cap. Quan mos clavem en hardware, ahí ja està tot molt mal. Ara és tot digital, abans era analògic i amb els satèl·lits passa el mateix. Exacte, I què suposa això? Suposa bàsicament una miniaturització de l'aviònica, és a dir, el fet de que este factor de forma siga possible ve perquè podem reduir l'electrònica o part de l'electrònica de satèl·lits tradicionals a una placa de 10 per 10 centímetres. Escolta, la NASA tenia previst llançar este febrer la missió Artemis 2 i l'ha posposat a març. A veure, aquesta missió, segons tinc entès, ara m'ho expliques millor, havia d'orbitar la Lluna. No allunar, orbitar-la. Exacte. Què ha passat per a posposar-la i quin és l'objectiu d'aquesta missió? Ha sigut per l'oratge? No, esta vegada no han arribat tan propet. Diguem que abans de fer el llançament, un dels assajos que s'ha de fer és el wet dress rehearsal, que, bueno... Què vol dir? Fer un assaig en banyat, és a dir, plenant els tancs per al llançament. I si hi ha alguna fuita, com ha ocorregut en este cas, s'ha de parar i s'ha de revisar tot el procés. I per què tenim la necessitat de fer aquesta missió? Bueno, tenim, constituir jo, jo no la tinc. En la missió. Però per què la NASA té la necessitat de fer aquesta missió d'orbitar la Lluna? Quin és l'objectiu posterior? Perquè hi haurà una missió per darrere. La missió següent, que vindrà després d'esta, ja serà directament per anar a que uns humans xafen la Lluna per primera volta des de 1972. I per què no hem tornat a xafar la Lluna? Perquè fins ara els Estats Units no havia tingut un rival competitiu per a fer-ho. I ara ja el té. Ara ja el té, i és la Xina. I què arribarà antes? Home, a mi m'agradaria que... Fes una travessa, vinga. A mi m'agradaria que fora als Estats Units. Òbviament, per la tele no ix tot el que fan els xinos. Que fan moltes coses, no? Fan moltes coses, o sigui, a nivell tecnològic, a Europa mos han deixat malament. Jo només vaig a dir que si Donald Trump vol apropiar-se de Groenlàndia, què no farà amb la Lluna? Ah, però si els xinos estan més avançats, arribaran abans. S'apropiaran ells. De Groenlàndia? De la Lluna. Ah, de la Lluna. Jo dic que això m'ho ha perdut. De la Lluna. No, és que Donald Trump és capaç de dir la Lluna és nostra. Ah, sí, però que vaig a ell, a veure. I a tu t'agradaria, ja m'has dit que sí que t'agradaria, però que és impossible anar en una d'aquestes missions. Clar que m'agradaria anar a la Lluna. Vull dir, crec que tots els xiquets en algun moment han somiat en ser astronautes. No? Vull dir, un xiquet que tu li regales un llibre de l'espai, a mi me regalaven. És el primer que vols ser. Per què? Perquè arribes a lo més alt. Perquè astronautes, els que n'hi ha hagut, compta generis una mà. Per què hem d'invertir, nosaltres me referisc a la humanitat, per què hem d'invertir en missions en l'espai?
Realment hi ha moltíssima, però moltíssima tecnologia que treballa per a nosaltres en l'espai que no es veu. Per posar un exemple, hi ha un tipus de satèl·lits, inclús podria ser del tamany d'este, que són d'observació de la Terra, que mitjançant diverses tècniques poden fer un seguiment de gasos en l'atmosfera, de molts temes relacionats amb el canvi climàtic. I, de fet, si tenim el coneixement actual que tenim respecte al canvi climàtic és perquè hi ha una sèrie de satèl·lits que estan permanentment observant la Terra. Quins reptes té la investigació aeroespacial en aquests moments? Diners. A grans trets. Diners. Diners. Mira, com tot en la vida, veus? Si és que al final tot es resumeix en... Realment, així hi ha coses que són molt cares. És a dir, el fet de que nosaltres, un grup d'estudiants, estiga traguent això endavant en 4 xavos, com aquell que diu, són coses que no es fan en tot el món. Però és cert que ens agradaria no anar tan pillats. Hi ha una sèrie de tecnologia i una sèrie d'infraestructures que ja no és el propi satèl·lit. Vull dir, el que és el hardware del satèl·lit, això podria costar només de l'ordre de 100.000 euros, el que va a volar. Però és també tota la infraestructura a terra que fa falta per a poder desenvolupar el equip humà, no? Claro. Claro, és que... nosaltres clar. no sé si te vas. No, ja, però vull dir-te, si tu volgueres fer un projecte real, sense aquest recolzament o sense... Clar, tot això s'ha de pagar. Claro, que n'hi ha que pagar-li a la gent, sí. Jo no ho faig. Nosaltres així fem el que bonament puguem. Guillermo, una persona que estudia enginyeria aeroespacial com tu, quines eixides professionals hi ha? És a dir, quin percentatge d'empleabilitat té esta carrera? És un percentatge molt elevat pel fet de que és un sector creixent amb molta demanda de joves titulats i vull dir, ja no només a Espanya, sinó en general, en tot el món està creixent molt aquesta demanda per aquest tipus d'enginyeria. Ja no només pel tema de la defensa, sinó també per la integració de drons i del nou espai dins de la nostra societat. Escolta, jo volia parlar, he fet referència al principi, al terraplanisme. En la Grècia clàssica ja, tu corregis-me, ja se sabia que la Terra era esfèrica. Abans de la Grècia clàssica sí que es pensava que la Terra era plana. Després arribem a l'edat mitjana i, segons tinc entès, ahir això no se discutia en l'edat mitjana. És a dir, que Jaume I, quan ens va conquerir... Sabia que era redona. Era redona. Val? Després arribem al segle XIX, renaixen les teories terraplanistes i ara, en el segle XXI, amb les xarxes socials i tot això, tornen a haver veus que diuen que la Terra és plana. La primera pregunta és, tu què penses quan hi ha gent que diu que la Terra és plana? Que és tonta. Directament. Anem a veure, te'n vas allà a Cullera, tu veus Itàlia, la terra fora plana, tu veuries tot. Veuries, literalment, el següent obstacle que tindries seria la següent major elevació, però no la veus perquè la terra és corba. Clar, Així no és senzill. Mira que fàcil t'ho explico. No hi ha debat. És que, sí, però... Sí, jo estic d'acord, Però ells diuen, sí, però és que és un problema de definició visual. Clar, ells tenen un esque per a tot. Però la prova seria anar a la muntanya de Cullera o a la platja. On siga, sí. Home, era per vestir-ho un poquet. Vale, al castell de Cullera. Al castell de Cullera. Vinga. Anem al castell de Cullera i si la terra fora plana, què passaria? Que tu ho veuries tot. Veuries cap a l'est, veuries bàsicament les Illes Balears, veuries Algun dia es veu. Còrsega i Algun dia es Sardenya, veu. veuries Itàlia, perquè la terra seria plana. I no es pot veure perquè la terra no és plana. Ja està. És que així és així. Ell no de perd senzill. temps en aquestes coses. Ell està ocupat fent un satèl·lit Clar, que vol. ell no perd temps, però en la tele i en la ràdio es perd molt de temps amb gent que té aquests canals de Sí, difusió totalment. que comencen dient que la Terra és plana, comencen dient que els avions se'ns estan fumigant i... Exacte. etcètera, Però a etcètera, nosaltres ens etcètera. interessa més temes com Totalment. els que ens ha portat avui Guillermo. Malauradament hi ha molt de soroll en aquest sentit, sí. Mm. I així la gent que ha de fer coses de profit estem més en un segon pla. Doncs fins així el terraplanisme. Ja està.
S'havia està. de dir, s'ha dit, I ja està. està. Guillermo, arribem quasi al final d'aquest episodi d'Això com és i arribem a la pregunta cegues. Què és això? Això és que l'anterior convidat et va deixar una pregunta per a tu sense saber que tu anaves a ser el convidat d'aquest episodi. Sempre me faig un poc d'embolic Sí. quan ho explique. El cas és que l'anterior convidat, que coincidència, també és del teu poble. Li diuen Vicent Gadea, ell és mestre d'educació física i especialista en intel·ligència artificial aplicada a l'educació. I t'ha deixat una pregunta. I la pregunta no té res a veure amb la intel·ligència artificial. És esta. Sí, com a bon valencià i per trencar un poc a la temàtica de la IA, ja que haver sigut el més coherent, no?, preguntar sobre IA, com a bon valencià, bon menjador de paella, tinc un germà, són 3 germans, el meu germà menut no és cuiner, és fisio, però és un cuiner aficionat espectacular, me fa uns arrossos espectaculars i jo soc el provador oficial, no? Molt bé, molt bé. Per tant, li preguntaria, la paella bullida en l'arròs bullit o sofregit? En ma casa tota la vida s'ha fet bullir. Cadascun sa casa que faci el que vulgui, exacte. no? Sí. No entres en la batalla del terraplanisme, no vas a entrar en la batalla de si sofregim o no A veure, l'arròs. realment I cada pareix un bé? fa la paella en sa casa com vol. Molt Però bé. tu saps que coneixes gent que el fa sofregit, l'arròs. Sí. Mm. En Carlet. En Carlet. Concretament. Concretament. Poble de Carlet, què feu sofregint l'arròs de la paella? En fi, ara tu has de deixar una pregunta per al pròxim convidat o convidada, que no et podem Que dir no sabem és, qui és. i, com sempre, pot estar relacionada amb el satèl·lit o no. Qui arribarà abans a la Lluna? Els Estats Units o la Xina? Ahí està. Això ja, A veurem a qui li caiga. A veurem com es deixa. Tu i jo sí que sabem a qui li caurà. Sí, Això és una qüestió d'aposta, perquè sí, clar, és això una... és- Sí. Tu tens la teua aposta. Jo A sí. banda de a qui t'agradaria, tu tens la teua aposta. Sí. Que és... I ens la vols dir? Passa palabra. Passa No la palabra. vols dir? Vinga, Vale. Després ens ho diràs a micro tancat. Vale. vinga, va. Tu vols dir-ne? Tu vols dir-la? Qui No, creus? no perquè no tinc prou informació. Jo no tinc ni idea. Perquè segurament la Xina està fent coses i després demà fan una missió i no t'has enterat. Des de que començares Sí. fins al dia d'avui, quantes coses has après? Moltes, però si tinc que ser completament sincer, crec que no he après res. He Clar, après... O sigui, pot ser, comparat amb alguna persona de fora que puga entrar nova al projecte, puc pensar que sí, que he après moltes coses, però jo crec que en comparació a tot el que hauria de saber no sé res. Clar, el que has après és que et queden moltes coses Per per aprendre. aprendre. Així no. clar. Però la vida Però la vida és això. és això. Guillermo Jarqué, enginyer aeroespacial del grup Plutó. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui a Això com és. A vosaltres. Vos done A veure què té. això què de és? tot l'equip. Això no ens havia passat Que xulo, encara. deixa'm-ho veure. És un escut de la missió. Ai, sí, mira, i es nota ahí, és valenciana. Mira, Anem a posar-lo així per a que la càmera 3 que bonico. l'agafe. Molt agraït. Este escut el deixarem en la prestatgeria Sí. de l'estudi número 1. Bon costum que inaugura d'Això com és. Guillermo de portar presents a Has vist? l'Això com és. Està molt bé. Està molt bé, molt bé. Està molt bé. Moltíssimes gràcies. Em fa molta il·lusió, ho dic de veritat. sí. Moltíssimes gràcies. Guillermo, tu en el teu LinkedIn dius apassionat de la tecnologia espacial, un xiquet complint a poc els seus somnis. Així que en complisques molts més i que tornes així a contar-ho. Moltes gràcies. Susa, tornem Clar. Tornem en poder, en com poder. sempre. Això com és perquè ens encanta descobrir històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.